Hola, com esteu? Imagine que cuidant-vos, cuidant a la família, les persones begudes i a tot el veïnat. Com a portaveu de Compromís per la Funyol, vull traslladar-vos que des de l'inici del confinament hem estat treballant i posant en comú junt amb la resta de partits polítics locals les mesures a prendre per tal de prevenir i contindre l'expansió del virus, així com les reflexions que ens heu fet arribar. L'objectiu sempre ha sigut el mateix, preservar el benestar de totes i tots vosaltres, així com atendre les necessitats dels col·lectius i persones més vulnerables. També hem mantingut contacte amb serveis socials, amb la comunitat educativa i amb els teixits, tant econòmic com associatiu del poble. Volem aprofitar aquest vídeo per fer una menció especial i un agraïment molt sincer a totes les persones, tant de l'àmbit públic com privat, que estan treballant dia a dia, siguent molt solidaris i esforçant-se molt pel benestar de totes i tots nosaltres. Moltes gràcies. Ja per acabar, volem animar-vos a que seguim demostrant que la Funyol som un poble que sabem sobreposar-se a qualsevol adversitat. Som un poble molt responsable, treballador, solidari, alegre i combatiu. I d'esta eixirem endavant. Ara sí, per acabar, recordar-vos que heu de fer cas a les recomanacions, quedar-vos a casa, contacteu-nos sempre que necessiteu. Molts ànims, força i salut.